persiana, no del tot tancada, com un esglai que es reté de caure a terra. No ens separa de l'aire. Mira, s'obren 37 horitzons rectes i prims, però el cor els oblida. Sense enyor se'ns m'ha morit la llum, que era color de mel, i ara és color d'olor de poma. Calent el món, calent el món, calenta la pena per les hores que se'ns van de pressa. Digues, te'n recordaràs d'aquesta cambra? Me l'estimo molt. Aquelles veus d'obrers, què són? Paletes, manca una casa a la manzana. Canten, i avui no els sento. Criden, riuen, i avui que callen, em fa estrany. Que lentes les fulles roges de les veus, que incertes quan venen a colgar-nos. Adormides, les fulles dels meus besos van colgant als recers del teu cos. I mentre oblides les fulles altes de l'estiu, els dies oberts i sense besos, ben al fons el cos recorda. Encara tens la pell mig del sol, mig de la lluna.